Catalunya i de Sants Montjuïc per la independència. Bon dia a tothom. És una satisfacció i és un honor compartir aquest acte amb el Centre Social de Sants. Els nostres barris no serien iguals sense el centre social, però no només no serien iguals arquitectònicament o socialment, no serien iguals mentalment. Ells ens han ajudat a entendre que la societat és la que pot definir com vol viure. I aquest és un exemple que després, en diferents organitzacions o en diferents conceptes, tots hem anat seguint. Gràcies a ells estem, en molts aspectes, estem aquí. Llavors, en aquest moment estem compartint un objectiu, que és la independència. La independència la volem per moltes coses. La podem voler per defensar la llengua. No cal dir en aquests moments el que està passant. La podem voler per defensar la identitat o la cultura catalanes. La podem voler per qüestions econòmiques. Ja sabeu que 16.000 milions cada any se'n van i no tornen. Ràpidament, 44 milions d'euros al dia. Des que el Parlament de Catalunya va fer la declaració de sobirania fins avui, són 3.400 milions les retallades d'aquest any. Potser que ens donem pressa, d'acord? Ara, jo volia afegir que també volem la independència per altres coses. Per exemple, per fer un estat diferent. Aquest estat... Cadascú pot voler la independència pel que vulgui, però se'ns obre una oportunitat il·lusionant, amb il·lusió, si em permeteu, no? Il·lusionant, perquè poques generacions o poques persones han pogut viure un moment tan important com el que podrem viure nosaltres, que és tenim un full en blanc i podem escriure el que vulguem. Això és molt important, Però no us penseu que això vindrà amb una vareta màgica, Això vindrà com està venint això, perquè això que estem vivint no ha vingut perquè quatre en un despatx ho han decidit, ha vingut perquè la societat civil ha treballat. Com deia el company, no de les consultes, ja de molt abans, però les consultes van ser un detonant, no? Llavors, si volem una societat millor, en molts aspectes, millor amb l'aspecte de transparència política, millor amb l'aspecte de control dels agents econòmics, crec que això queda clar, amb control de la corrupció, amb control de moltes altres coses, amb transparència política. Si volem tot això, ara és l'oportunitat. O sigui, que a més, per totes les coses que ens vindran soles, la monarquia no la tindrem, està clar, no? Ens vindran moltes coses, tindrem molts beneficis col·laterals amb la independència, però hi ha un benefici que ens haurem de treballar, però que és molt important, que és farem un procés constituent, farem una societat nova, i aquí és on ens hem d'esforçar tots. Res més, crec que el missatge és molt clar. Gràcies a tots per estar aquí. I ara finalment per tancar